A tocar del Parc Güell hi ha una de les zones verdes més grans i desconegudes de Barcelona i hi ha projectat des de fa pràcticament 60 anys el Parc dels Tres Turons, que composen el Turó de la Rovira, el del Carmel i el de la Creueta del Coll. A més, un espai excepcional que ofereix unes vistes de Barcelona inigualables. L'Ajuntament hi farà obres per millorar alguns accessos per als visitants i els veïns de la zona que viuen en finques afectades demanen que els treballs s'aprofitin també per donar-los solucions després de dècades d'aïllament a la muntanya. El cim del Turó de la Rovira, abans una zona perifèrica de Barcelona, s'ha convertit en un gran punt d'atracció de visitants, per les vistes sobre la ciutat i l'espai patrimonial de la bateria antiaèria de la Guerra Civil i les restes del barri de Barraques que hi va haver durant mig segle. El conjunt, que gestiona el Museu d'Història de Barcelona, aviat tindrà un centre d'interpretació de la guerra i la postguerra. L'Ajuntament vol fer del Turó un punt clau en una ruta que anomena la Balconada de Barcelona i connectar-la amb el Parc Güell per diversificar els itineraris dels turistes. Amb una inversió de 3 milions d'euros es milloraran els accessos, la pavimentació i l'enllumenat. I en una segona fase es vol resoldre la mobilitat als carrers més alts, on la convivència entre veïns i visitants no és fàcil, sobretot en cap de setmana. Es limitarà l'accés en cotxe i es restringirà l'aparcament. Si volem potenciar-ho, volem que ens visitin persones, hi ha d'haver un conjunt de serveis, però és que el que a més hem de fer és donar resposta a les persones que viuen al cim del Turó de la Rovira, visquin en condicions, tinguin els carrers asfaltats, els arribi bé l'autobús i per tant estiguin connectats amb els serveis com la resta de ciutadans. L'Ajuntament assegura que vol consolidar el nucli habitat, però els veïns fa 60 anys que viuen amb l'amenaça d'enderroc de les cases i les afectacions els condicionen la vida. Que sembla mentida que vulguin arreglar totes aquestes coses para el turisme, para la gent que pugi, y sin embargo a las casas no nos deixen arreglar o millorar una mica. Jo voldria, no com diuen recalificació, solament una desafectació. Als cims del Coll, el Carmel i el Turó de la Rovira hi ha uns 270 habitatges afectats pel projecte del Parc dels Tres Turons. L'actual govern municipal es va comprometre a desafectar les cases que formen conjunts consolidats. Les que són en terrenys de titularitat municipal, unes 50, està previst que s'enderroquin, però molts veïns no volen marxar. Aquí hay personas que si le dicen que se tienen que ir, ¿dónde se van? Si no tienen ni para comer. Yo creo que en todos sitios que a mí me pongan voy a estar peor. Després de 60 anys de precarietat, els veïns demanen solucions, o bé ser expropiats o quedar-s'hi sense la llosa de les afectacions. La sensación que tiene la gente que se va, están esperando que nos hagamos viejos para que nos vayamos de cualquier manera. Y esto es un abuso escandaloso por parte de la administración del gobierno municipal. El consistori s'ha compromès a donar solucions als veïns amb necessitats assistencials i millorar serveis. La requalificació és més complexa, perquè caldria tornar a modificar el Pla General Metropolità, amb una llarga tramitació i consens polític.